hem d'estar. Ahí tinguem a dos corredores guanyant, passant ja per la línia de meta. Mira, ahí estan, senyores, guanyant. Corredora, el solitari, vinga, posta aplaudiment per allà. I ahí tinguem un grupet, el número 2. Bueno, ahí van entramos ja, això és Mallot. Com a primera de la Comunitat Valenciana. I anem a veure si el Mallot, però si la vegem venir, perquè jo no l'he vista. Però sí, ha entrat les vetes volants, el Mallot de la regularitat, el Mallot de la primera de la Comunitat Valenciana.